Guardiola TV, el podcast de referència. Cada diumenge a 2:15 de la nit, amb Guillem Guardiola. Hola, què passa? Benvinguts de nou a Guardiola TV, benvinguts de nou al podcast de referència. Avui una altra vegada a Barcelona per parlar d'un altre tema, del món dels creadors de contingut i dels influencers, amb una gran referent de casa nostra, Ivet Vila. Ivet, com estàs? Bé, molt bé. Amb ganes d'estar aquí. Ivet, què significa el món dels influencers, el món dels creadors de contingut per tu? Bueno, a veure, per mi jo crec que és un lloc on la gent pot expressar-se amb llibertat, mostrar la seva creativitat, tot, sense que ningú li estigui prohibint el que ha de fer, i crec que és algo molt guai, la veritat. Té les seves coses dolentes, òbviament, però crec que per la creativitat i tot ens ha ajudat molt a la gent a expressar-nos per allà. Clar, i a més d'influencer també t'estàs fent un nom a la música, no? També ets cantant. Sí. L'Ivet Vila, influencer, cantant, per tant, és a dir, una persona jove que ja s'està fent el seu nom, no? A les xarxes socials i també en el món de la música. A veure, encara no considero que m'he introduït tant a la música, però sí que la música és una que porto des que soc petiteta, llavors, òbviament, vull que estigui amb mi i sobretot a les xarxes socials vull mostrar la Ivet de veritat, que és la Ivet que li encanta la música i li encanta composar. Llavors, a poc a poc, doncs sí, estic entrant al món de la música. Què t'agrada més, aquesta faceta de la Ivet influencer o més la de compondre, la d'artista? És difícil perquè de petita sempre em gravava jo mateixa fent-me la youtuber, tal, i sempre m'ha agradat editar, crear pel·lícules, històries, però la música també m'agrada molt. Llavors és difícil escollir, perquè la música també des de petita toco el piano, canto, des de molt petita composava, tal. Si he d'escollir em quedaria la Ivet la faceta de la música, perquè em puc expressar més, però no deixaria de banda la Ivet de també fer vídeos, editar-los, tal. Jo, sincerament, i obrim una mica la meva opinió, no? Jo això ho trobo molt interessant perquè sí que és veritat que en el món on vivim sí que hi ha aquesta certa tendència a tothom a seguir els passos de tothom, no? És a dir, jo en dic de viure de forma automàtica, no? I sí que certes persones que ja amb una edat relativament jove de començar a fer coses, de començar a fer-se la seva marca personal, i això ho trobo molt interessant i crec que en el món d'ara és molt important, no? Que diguis, hòstia, Guillem Guardiola, vale, sé qui és, té un podcast tal, Ivet Vila, vale, sé qui és. Saps què et vull dir? De començar a fer-se, Sí. de fer-te la teva marca personal, de crear-la ben jove, no? Sí, tipo, què opino d'això, dius? O... No, en plan, bueno, sí, que és important, no? Sí, jo crec que sí, jo crec que és el que deia. Ara pues, és més fàcil pues, expressar-te i entrar a dedicar-te a lo que t'agrada a través de les xarxes, perquè abans potser era més difícil perquè no hi havia les xarxes i tu no podies mostrar el teu talent, i jo crec que ara la gent pues, pot començar a emprendre amb la seva pròpia marca personal, com deies, gratuïtament, i si tens sort o la gent li agrades, pues, endavant, tipo. M'he explicat, no? Sí. El TikTok ha ajudat molt els últims anys a fer-te conèixer, a fer-te veure? Sí, jo crec que és... Bueno, soc coneguda per TikTok, perquè tenia una compte secundària i se'm va fer viral un vídeo molt random, o sigui, sense sentit, però se'm va fer viral. De què anava? Bueno, jo sortia a córrer i em vaig gravar al mirall de l'ascensor pujant al mòbil així a poc amb una cançó i es va fer viral, vale? Però d'allà, bueno, doncs vaig començar a publicar més, tal, i després vaig començar a publicar la meva música. Llavors, com que he combinat una mica ara les dues. M'he perdut la pregunta. No, però això és divertit. És a dir, la meva pregunta és necessari que se't faci un vídeo viral a les xarxes socials per començar realment a tenir un nom, o si vas seguint poquet a poquet sense tenir cap vídeo excessivament viral pots anar fent? És que depèn del públic i la fama que vulguis. Jo crec que per fer-te famós, a vegades sí que un vídeo viral ja et pots fer famós, però si vols uns seguidors que siguin fidels a tu, has de començar a publicar a poc i anar-te a fer-te viral a poc, cada vídeo bastantes visites igualades, llavors ja tens un públic més fidel, saps? I potser ets més famosa, més coneguda en un sector de persones. I si et fas viral per sol un vídeo,
també, Clar, però és diferent. Aquesta no sé. fidelitat tampoc la tindries, no? Sí, és que depèn també, no sé. Si et vols fer famosa per la música, et vols fer famosa perquè ensenyes la teva vida, d'una marca de roba, és molt diferent, jo crec. Has tingut cap referent d'influencer de dir, hòstia, m'agrada com ho fa, m'inspiro amb ella o amb ell, no? Jo no, sincerament, jo crec que he anat agafant idees de diferents influencers i també de lo que m'agradava fer, sí. No he tingut referent, jo crec. Home, també important anar agafant idees, eh? Jo, per exemple, si m'agrada molt el jersei d'una persona, jo què sé, porto una marca determinada, saps? I me la compro. Això tampoc és copiar, saps? Agafo una idea d'una persona, la idea d'una altra, i a partir d'aquí construeixo la meva persona, no? Claro. Estàs d'acord amb mi? Sí, exactament això. Tipo, almenys jo no segueixo una persona i copio tot lo de la persona o m'inspiro sol d'una persona. Jo crec que, com hi ha molts estímuls a les xarxes, agafo idees de molta gent. Què intentes publicar, tu, Ivet, a les xarxes socials? En la faceta d'influencer, no tant en la música. Pues abans sí que publicava més random perquè m'agradava així, gravar un vídeo amb una cançó guai i tal, ho publicava. Ara cada cop més estic publicant el meu dia a dia, que si també outfits, la música també, combino més ara, suposo. Tens algun tiktoker que t'agradi ara mateix? Buah, no, jo crec que no. No? No, és que tampoc miro molt, Jo, les xarxes, sí que publico, però és que tampoc... No. És a dir, et centres molt en tu mateixa, no? No, a mi jo crec que si les miro tanta gent que... No sé. Tinc més referents d'artistes més que influencers, jo crec. Vale. Quan et vas adonar que realment t'agradava aquest estil de vida? Buah, jo crec que des de petita. Perquè de petita, com t'he dit, publicava. Em gravava molt jo, editava, no sé què, i també publicava, però en privat. Jo crec que sempre ho he sabut, fins que vaig fer el pas de posar-me a la pública, saps? Llavors jo crec que sempre, no sé. Quina és la clau per aconseguir èxit a les xarxes socials? No parlo d'aplicacions, és a dir, com Instagram, TikTok, Twitter. Quina és la clau per realment, en aquest món, no?, dels creadors de contingut, la clau perquè la gent digui m'agrada aquesta persona, com ho fa, què fa... Vale, pues jo crec que ser molt humà, empatitzar també en els seguidors i mostrar-te com ets. Sobretot això, ser molt humà, ser molt tu, perquè jo crec que si realment mostres com ets i dones la teva presència a la gent i és més de tu a tu, la gent li agrada més, saps? Que una persona que està actuant molt. La gent li agrada veure la vida dels altres com són, jo crec. Jo crec que l'èxit és això, ser més humà, no sé. La Ivet Vila té uns 60.000 seguidors a Instagram, és correcte? Sí. I més de 200.000 a TikTok? Quasi. Gairebé 200.000, Sí. no? Vale. Quasi. Això, la vida, en què t'ha canviat? T'ha canviat en alguna cosa? Sí, o sigui, no exageradament m'ha canviat, però sí que m'ha canviat, jo què sé, pues ara sí que la gent m'escriu per moltes coses. Jo abans no tenia tant contacte amb la gent, tipo, no em donaven tanta informació de tantes coses de fer, no sé què, a canvi de coses també, o no tenia tants recursos de, necessito ara un productor, me'l busco jo, no. Ara puc, a través de les xarxes, pues, escollir quin, no, també? tal. Això m'ha canviat i també m'ha canviat una mica en el dia a dia. Si alguna persona, pues, no soc molt famosa, però si alguna persona ja em coneixia de les xarxes i s'interessava a mi a través de les xarxes, tal, és diferent que una persona et conegui perquè de la vida, saps? Pel carrer. Llavors, això m'ha canviat una mica, però tampoc molt. Sense interessos pel mig, no? Potser et refereixes? Algun cop sí, però com tampoc em considero tan famosa, pues, tampoc li dono molta importància, no sé. Ivet, la relació amb les marques, no? Suposo que en el món dels influencers, en el món dels creadors de contingut, hi ha moltes marques que s'ofereixen a dir, mira, promociona'm aquest producte a canvi d'alguna cosa, no? Sí. Com portes aquesta relació amb les marques? Jo bé, o sigui, si hi ha un producte que a mi no m'agrada, sento que jo no el faria servir, doncs dic, mira, no, gràcies, i ja està, o sigui, tampoc tinc cap problema. Quins productes has promocionat fins ara? Doncs més d'estètica, Vale. maquillatge, menjar també, perquè m'agrada molt menjar, també de roba, però de skincare això jo no ho faig, perquè jo sento que cadascú té la seva pell
i no es pot ficar productes que no els coneix molt bé. Saps? Molt bé. Llavors això sí que per mi jo Fora. tinc prohibit promocionar-ho. El tema de l'ASMR a mi em posa molt nerviós, tio. A mi tampoc no m'agrada. A mi em posa molt nerviós. Com dius, Tònia? T'agrada? A mi em posa molt nerviós l'ASMR, Jo conec gent tio. que per dormir-se suposa. A ver, pa gustos colores. A mi la gent que té les ungles aquelles llargues i comença a fer amb el micro, jo no puc, tio. Ho puc No fer. puc. Fes-ho. S'escoltarà, s'escoltarà. No puc. Em posa molt nerviós, no? Quin tipus de menjar has dit? Has dit que has promocionat productes com ara de maquillatge, menjar, de roba. Anem a parlar d'això, no? I sobre aquestes tres variants, quin tipus de maquillatge t'agrada més? Com que... Colorete... A quin m'agrada més? Sí. Buah, si em pogués quedar amb un, Sí. jo crec que em quedaria amb el corrector. Vale? I jo crec que un gloss. Vale. Sí. Vale. De menjar, quin menjar és el que t'agrada més? El sushi, m'encanta. Sushi? Sí. No m'agrada el sushi, tio. Uau. Gens, eh? Toni, t'agrada el sushi? T'encanta el sushi, no? És el millor. Buah. No m'agrada el sushi. També m'agraden molt les panses. És Les panses? random, però Per sí. la memòria? No. A mi Ah, els sí? meus pares em deien menja cubes de pansa, si no te'n recordes d'alguna cosa. Ah, sí? Sí. Hòstia, doncs tinc mala memòria jo, eh? Sí? Sí, però m'agraden molt les panses, sí. Vale. I de roba? Tipo, de quina peça de roba m'agrada més? Buah, jo crec que els tops. Tops. Sí. Vale. Mm. Consideres que els tops són tops? O no? Chiste de cunyau. Pues sí, òbviament, els que porto jo més. Vale, companys, obrim aquesta nova secció que tan bé està funcionant, tant us agrada i per tant continuem amb aquesta nova secció que saps quina és? No, No? Abans, Sí. abans te l'he dit, eh? la de preguntar random. Vale, la de preguntes tontes i preguntes random. Per tant, comencem. Aviso i veig que aquestes preguntes t'agradaran molt i riurem una bona estona. Sí, Tot ja i ho que- he fet ara. Ja m'has dit. Bueno, Vale. Comencem. Si només poguessis triar, és a dir, fer servir una xarxa social d'ara fins a, tota la vida, quina triaries? hòstia. Una sola. T'has de quedar amb una. Buah, m'ho he de pensar, eh? Spotify compta o...? Clar. Spotify. 100%. És a dir, eliminem TikTok, eliminem Instagram, però ens quedem amb Spotify. Sí. Ivet, ets de les típiques que l'Spotify Rapid et surt molts minuts? Sí, jo crec que sí. Quants minuts no et surten, més o menys? però Uns 50.000. podria ser. És que no me'n recordo, no ho vull jurar perquè no me'n recordo. Però bastants. Sí, no? Vale. Sí, o sigui, escolto sempre. Sempre, Vale. sempre. Has fet mai una col·laboració amb una marca i després t'ha fet vergonya o t'has arrepentit? No. No, no. Sempre, eh? Crec que no. Sí, mai m'he bueno, en plan, arrepentit. sempre, mai t'has arrepentit, no? Sí. Vale. Parlant de filtres, no? Amb la càmera i tal, quin és el filtre més ridícul que has utilitzat mai? O que diguis, hòstia, Hòstia, em fas pensar, eh? clar, Filtre d'Insta, filtre TikTok, d'Instagram, així, filtre de TikTok. random. Un que et diguis, Ai, ja sé, un que Quin? m'agradava. M'acaba de vindre ara, fa molt temps. El que no podies somriure i si somreies tenies una cara super rara. Sí? Pues aquell m'encantava, perquè em reia sola. Saps quin dic? No sé si saps quin No. dic. Bueno, no. aquell. A mi de filtres m'agradava molt, que em feia molta gràcia, un que et posava la cara com super estreta i el nas super cap endavant, que semblaves un animal. No, Por la- no, sí, no, sí. no et sona, no? Sí. Sí? El que, sí. Sí, Vale, no sé si era quarantena o post-quarantena. Sí, bueno, era per allà. Després te l'ensenyo. La joventut d'avui en dia. Si et, si et, si et donessin 1 milió d'euros per dir deixa les xarxes socials, ho faries? Sí. Sí, les Sí? xarxes socials, però la música no. Vale. Sí. Vale. Gravant contingut, has tingut mai una anècdota que diguis que divertida? Ostres. A veure, sí que un cop pues, estava gravant quan no era tan famosa Vale. i es van ficar dos nois a darrere ballar amb mi en el vídeo
I bueno, va ser divertit això, no? Però després de 2 anys vaig contactar amb un productor musical, tal, vaig anar a l'estudi a fer música amb ell i ens vam donar compte que feia com 2 anys enrere era ell el noi que estava en el meu vídeo darrere. Sí o no? I com vau reaccionar? Pues no sé, super sorpresos, tipo, hola, que fort, no sé què. I vam anar a mirar el vídeo que el teníem partidíssim per allà. Va ser... Curiós, Random, curiós, va random. ser curiós, va ser random, va ser random. Sí, va ser random. curiós. Quin és el DM més estrany o divertit que t'han enviat mai? Buah. No, és que... O divertit? Divertit. Buah. Antoni diu que sí, sí. Demanar matrimoni. Sí? Sí, jo. Vinc dient, pago un vuelo aquí a Barcelona y me caso contigo, te pido matrimonio. En sèrio? Et passa molt Sí. això? Sí, a ver, no de matrimoni, però el típic de vengo y no sé què y te llevo a un restaurante tal, no em coneixes, no sé, saps? No sé si divertit, però, bueno, depèn de com ho vegis. Estrany, no? Sí. Vale. Has fet mai una foto fent molt de posto d'un lloc que en realitat era un desastre? Hola. És pensar això, Són bones preguntes, Tori? Sí. M'ho diuen, que aquesta secció normalment, hòstia. A ver, torna. I torno. Una pose en un... Has fet mai lloc que hi ha molt- una foto fent molt de posto d'un lloc que sembla que estiguis molt contenta però que en realitat estigui sent un desastre? Buah. Potser alguna festa que vaig sortir i després la nit no va acabar bé, però no crec. De festa, potser. De festa, no? Sí. Vale. Quin és el mite, ojo aquesta, quin és el mite més gran sobre els influencers que voldries desmentir? El mite. Hola, aquí em poden fonar, però no. Jo, vale, que Hi ha llibertat d'expressió, que Jo és moltes vegades vale. que dic el que opino, no? I... Que és un treball dur. Aquests que diuen que buah, és dur ser influencer, no sé què. En realitat no tant, no? No. A veure, entenc que pots arribar a un nivell d'influencer que tinguis molt treball, molt estrès, molta pressió social, però no crec que sigui tan dur com una persona que es passa fent un torn d'ambulància tota la nit, sabes? Molt Depèn bé. de què em comparis. No, ho trobo una bona frase, Vull dir, molt bé aquí. Vale. Dintre d'aquesta mateixa secció canviem de tema, vale? Vale. Anem a trala la secció? Trala la secció? Sí, Vale. sí. Anem a parlar una mica més de menjar, no? I M'encanta. ojo aquesta pregunta perquè és molt bona. A veure, Quin és el menjar més random que has menjat mentre editaves un vídeo? que editar un vídeo. Clar. Si et dic fora editant un vídeo, sí. Què? O sigui, editant fora d'un... O sigui, sense editar un vídeo, sí. No. He menjat, raro. Editant un vídeo menjant. Raro, és que no... No, una mica de sushi. Editant. No, patates, potser. Patates. Sí, Patates aunque no de- menjo molt, però... Vale. Raro així, patates, jo diria. Bueno, vale. Si només poguessis menjar un plat per sempre, quin seria? Dios. M'ha matat. És que a mi m'agrada molt menjar, és que no em pots dir això. Hola, un plat. Hola, doncs algú que porti moltes vitamines, proteïnes... Macedònia. No. Si la Macedònia està bé i porta moltes vitamines. No. Paella. Paella. Sí. Paella. Sí, perquè porta peix, Vale. porta arròs... Estaríem tal. parlant d'un arròs de de mar i muntanya? Sí. Vale. Prefereixes un viatge de luxe gratis o menjar gratis per sempre en el teu restaurant preferit? Menjar No. Un viatge de luxe. Sí? Sí. Però pensa que només és un cop, Sí. El restaurant ho tens per sempre. Però jo crec que em cansaria tot el rato. O sigui, em cansaria del menjar Vale. del meu restaurant. Bueno, però pensa que poder la carta és molt àmplia, Jope, és que... Viatge de luxe, no? Sí, viatge Així de també luxe. veiem noves experiències, no? Claro, perquè després el restaurant així és més exclusiu, ¿sabes? Vale. Quina és la combinació de menjar més rara que has fet però que més t'encanta? Jo què sé, m'ho invento, botifarra amb Nutella. No.
Vale, una cosa que feia molt de petita és que de petita sempre anava uns cops al mes al Pans, saps què és el Pans and Pans and Company? Company. Vale, amb els meus avis. I allà em demanava el menú infantil i portava una natia de xocolata. Llavors jo sempre em guardava les patates fregides al final per sucar-les amb la natia de xocolata. I m'encantava. I ara mateix tornaria a menjar-ho, perquè ho han tret. Però Què dius? sí. A veure, hi ha gent que fa patates amb el McFlurry. Jo crec que és quasi lo mismo, no? Uau. Potser. Hòstia! I ho M'estic donaria bé. imaginant i no puc, Està molt bo. Patates- Però els meus iaios... Bueno, És de ho feien o no? no els hi semblaven bé. Quan ho van veure que ho feia, no em van deixar, però jo m'amagava les patates i anava d'amagades menjant-me les patates amb xocolata. Hòstia, quina combinació més estranya, no? Està molt bo. Quan ho provis, opines. Quan feia un podcast nou, parlant d'això. Menjar random de l'AIB. Quantes vegades al dia et fas selfies de forma involuntària? Ostres, jo no en faig, No ets de selfies? No, i a vegades dic, ostres, m'he de fer selfies. No. Vale. No, la verdad. Jo moltes vegades, algun selfie així tonto. Si vull immortalitzar molt aquell moment, és a dir, jo què sé, estic a Grècia i faig un selfie per immortalitzar aquest moment, després parlarem de Grècia, perquè he vist que vas estar a Grècia, no? Sí, tu també. Clar. És que mira, te afunda. Saps on és? A Mykonos o Santorini? Ostres, Mykonos, diria. Molt bé. És que vaig estar a Mykonos. A Santorini no? No. Vale. Bueno, un moment, no ens desviem de la pregunta. Jo et deia, això dels selfies, si és un moment que vull immortalitzar, i dos, si estic molt despentinat, perquè jo soc un tio molt presumit i els cabells és una cosa que et passa? Que vull fer la foto No, despentinada i... no, és a dir, que necessito estar pentinat, saps? No m'agrada tenir molt... Ah, sí. Saps? Sí. Jo, quan em faig un selfie, és perquè em veig bé, jo crec. Però sí que és veritat que si me'n vaig a un viatge, estic de festa, no sé què, em tiro molts selfies jo. Però del dia a dia, que me'n vaig a estudiar, tal, no em faig selfies. Algun cop, però... Home, si vas a un lloc guapo s'ha d'aprofitar. no? Òbviament, És així. claro. I si em veig guapa, doncs també me'l tiro el selfie. Vale, ojo Ivet, perquè ara ens anem a la tanda de preguntes extremes. Joder. Vale, El va. joder pip, ¿no? Fi. No sé. Vale. Preferiries perdre el teu mòbil durant un mes o haver de portar els mitjons mullats durant un any? Perdre el mòbil. Hombre, perdre el mòbil. Sí? Hombre, mitjons mullats. Bueno, però tens el mòbil aquí. No, em constipo, no. Sí? Molt propens a refredats? Sí, Sí? depèn de l'època. Però sí, a l'hivern fàcil, jo crec. Sí? Jo sempre havia estat un tio molt fort en aquest sentit i últimament molt refredat. Sí. No acabo de curar-la, la grip. Hòstia. Jo al revés, sempre ha sigut més fàcil de posar-me constipada. I ara estàs bé. I aquest any és que no m'he constipat ni un... Bueno, un cop, jo crec. O sigui, Vale, sí. Vale. Però una cosa, el del mòbil, tipo, si no faig servir... O sigui, si el perdo... El que, el mòbil mitjons? Sí. Ah, vale. És que jo m'he quedat amb allò. Si el perdo, puc utilitzar l'ordinador, un altre mòbil, no sé què, no? Oh, clar. Bueno, o no, És que saps què passa? que- Jo em quedaria amb els mitjons mullats, Pues et toca desintoxicació, Desintoxicació. Per què? Perquè no pots viure sense el mòbil un mes. Ah, no, és veritat. Això ho has provat mai, tu, de treure't de les xarxes socials? Sí, però quan no tenia tants seguidors. Vale. Ara Ara seria més difícil, tinc la rutina tal, em costa. Sí que vaig estar una setmana, però vaig tornar perquè tenia ganes de publicar, tal. És que jo ja, per la feina, no tant per les ganes, però en el dia a dia que ho necessites, clar, què fas una setmana fora? Clar. Malament. És que ara les xarxes, tipo, tens tot allà. Abans era d'entreteniment, és que ara tens tot allà. O sigui, no tot, però s'entén. Et donen l'oportunitat de viatjar al futur, vale? Però no hi ha xarxes socials allà. T'hi quedaries o no? El futur, però... Hòstia. El meu futur, El teu futur. no... Bueno. Jo ho tinc clara, la resposta, Però una cosa, si és el futur, jo ja arribaré al futur, no? Per tant, ja tindràs xarxes, no? No. Jo la resposta la tindria clara, no. No. Perquè si és el teu futur ja hi arribaràs. Claro, ja arribaré, da igual.
no hi ha pressa, has de viure el moment. Claríssim. Cada segon l'has de viure, ja Claríssim. Tatuar-te el nom d'una marca a canvi de publicitat per sempre, sí o no? està. No, No? no. Jo què sé, tatues una poma i tens tots els productes d'Apple per sempre, els que Hola. vulguis. Tots Pues els sí. iPhones... Però Apple exacte o Apple modo estètic a tu manera de tatuar-te? Bueno, clar, no, entenc que no, perquè no, Apple. Apple està. Jo què sé, Sí. Apple, aquí. Apple. I tens tots els iPhones, tots els iPads, tots els Macs. Sí, sí ho faria. No sé si d'Apple, però sí ho faria. De què ho En un fa- lloc de- que no es vegi. De què ho faries? No diem marques que no ens paguen. Buah. Roba. Buah, algun lloc de roba o de menjar. O alguna agència de viatge. Buah, no. 100% alguna agència d'avions, de viatge. 100%. Sí? Sí, viatge gratis tota la vida. a les Illes Maldives, Sí. Bali, tots aquests Tailàndia. llocs. No? Tailàndia, vale. I última, Ivet, d'aquesta tanda de preguntes random i tontes, si un hacker entrés al teu compte i publiqués qualsevol cosa, què és el pitjor que podria posar Des de la meva galeria. des del teu compte? Què és el pitjor que podia posar? Sí. Ostres. Hombre, jo què sé, falsificar alguna foto meva nua, saps? Jo crec que això és el pitjor, no sé. Sí, jo crec que Sí, això. jo crec que potser sí. Vale. Olivet, un aplaudiment, sisplau, per aquestes preguntes tontes, sisplau. M'aplaudeixo a mi mateixa. Volem. Vale. Grande. Ole. Vale, i ara per acabar, jo sempre als meus podcasts sempre parlo una miqueta de festa, de discoteques, no? Ivet, t'agrada el reggaeton? Sí, però no és el que més m'agrada. Què és el que més t'agrada? Ara mateix m'agrada molt el funk. El funk El funk. brasileño, sí. El funk brasileny, eh? Sí. De què tracta una mica el funk brasileny? Amb què es diferencia una mica de la resta? Pues el ritme. Amb el ritme. Sí. Però et refereixes de festa, no? Dius que m'agrada més. En de general, música. en general, en Hòstia, general. En general, no, en general... M'agrada molt últimament la bossa nova. Sí. De Musca. Bossa nova. Però el nou àlbum de Musca no es diu Bossa? Es diu així? Clar. Ah, no ho sabia. No et sona, Toni? No. Jo deia l'estil. No? Saps quin és l'estil? No. Bueno, pues bossa nova és també és brasileño, però és més... no sé com dir-t'ho, més tranquil, més instrumental. Vale. Més, bueno, es canta molt també el bossa Vale, nova. vale. Pues crec que també es diu així, El nou àlbum, crec que sí. La música catalana t'agrada? Sí, però no l'escolto. Vale. I el reggaeton t'agrada, però tampoc l'escoltes? És que depèn del mood, Vale. el reggaeton. De festa sí, no? Sí, Vale. Quins són els cantants que més t'agraden? tinc molts, Però, a veure, l'Ariana Grande sempre m'ha agradat Vale. molt, sobretot per les seves les seves vocals, m'encanta com canta. I Bad Bunny també em vaig obsessionar molt fa uns anys. I no sé, és que tinc molts, no sé. Digues. Ariana Grande, Menciona'ls. Bad Bunny. Suelto. Cita'ls. Digues. Vale, Kanye West també em flipa. No m'agrada ell com a persona, però la seva música em flipa. Buah. És que em pilles, Jo aquests tres jo crec que bastant, sí. Estaríem parlant de Kanye West, Ariana Grande i Bad Bunny. Sí. Melendi? No. No, Toni, sisplau. No, ja no, paro mira. entrevista, paro alguna cosa, no? sé que no. Toni, t'agrada Melendi? De fet, tot això d'aquí és Melendi, més o menys. Ah, sí? T'ho juro. Ui, Mira. m'he ficat en el Bueno, lloc Toni, incorrecte. t'ho explico tu perquè l'Ivet, el tema de Melendi no, Mira, Tu jardín con enanitos té una frase que diu: yo le pido a mi ángel de la guarda la promesa, I promise. Tu jardín con enanitos torna a tenir una frase que diu: quiero que seas mi rosa y mi espina aunque me hagas daño. El ritme del temps i It's my time perquè considero que aquest és el meu moment i ara és la meva hora. I aquí hi ha els altres tatus. Hòstia. Melendi per mi és Heavy. el meu cantant preferit de sempre, saps? Melendi i, ojo, ara aquí podem Mateu, saps? Però Anuel a mi m'agradava molt abans. Em sap molt de greu. Que però no a mi- passa res, però no té res a veure. No té res a veure, però a mi Anuel m'agradava molt abans. I, Uau. ojo, ara que m'agrada molt Quevedo. Sí? Molt. Quevedo ho Ha està fent tornat. molt bé ara. Ha tornat. No t'agrada Quevedo? Sí, l'escolto algun cop. Però no igual com Mariana Grande, Bad És Bunny... que Ariana Grande no l'escolto ara tant. Però em flipa ella com canta tal, però tampoc l'escolto. Més de cantar o més de ballar? Jo soc més de cantar, òbviament. Però de ballar també molt,
sempre em pillaràs o cantant o ballant. Clar, però sent creadora de contingut, en aquest cas influencer, és important saber ballar per fer vídeos i tal Què o no? va, què va, què va. No? No, no Ja- crec. Hi ha ja- molt tipus de contingut que pots gravar. Vale. Tu no balles, Sí, jo sí. però no t'agrada. Sí, m'agrada ballar. T'agrada però no és necessari. Ah, òbviament, no? Si pots pujar vídeos de qualsevol cosa. Vale. Però jo sí que pujo ballant, però no ballant en modo professional, ballant Vale, els vale, típics vale, vale, trends. vale, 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 Sí. vale, vale. Saps que la meva millor amiga va ballar amb Young Beef? Ah, sí? Sí, és ballarina i tal. Al Sant Jordi Club, que és el més petit. Que top. Experiència molt top, eh? Sí, i com a ballarina segur que estava supercontenta Molt, de molt, ballar. molt. Home, és un currículum espectacular. Vale, tema discos. Una mica per aquí a Catalunya, quines són les que més t'agraden? Vale, a Catalunya, no de Barcelona. Catalunya en general. Buah. Et pillo també aquí. Sí, és que jo tampoc sóc molt... Vale, últimament m'agrada molt Bling Bling, que em va agradar. Vale. He anat 3 cops, però els 3 cops m'ho he passat superbé. Razmetat he anat un cop, I però bé? em va flipar. Vale. Així que jo vull tornar 100%. I, buah, abans anava molt Cocoa, però ja no m'agrada. Cocó a Mataró. Sí, La Nina te va dir que anava molt a Cocó a Mataró. Però- Ja ho saps, no? arriba una edat que ja no t'agrada. O sigui, no soc viejita, ja lo sé, però ja arriba una edat que no vols... Que ja és més de nens petits, jo crec, Cocoa. 20s, depèn de l'event total, està guai també, jo crec. Te falta una. Ah, em falta una. Has dit 4. És que jo no he sortit de... O sigui, que he sortit de Barcelona i a Mataró, ja està. Buah, Apolo, Costa Breve. és que no he anat, és que no. Deixa'm pensar, bé. Jo vull anar, tios, però no he anat. Jo a Costa Breve vaig anar fa un mes i mig i molt bé, Sí. molt top. És que jo vull anar... Anava, però al final no vaig anar. Lo típic que no hi ha ningú a la disco, però una hora s'emplena tot. Que top. Lo típic, no? Buah, pues... Clàssic és la que vaig anar fa poc, així que... Clàssic. Clàssic, està a Mataró. Crec que està al costat de Cocoa, sí. Està guai, però perquè és més festa universitària la que vaig anar jo. Vale. I les festes universitàries són guais. Vale. Olivet, llocs del món que t'agraden més. Grècia, etc. no? O sigui, quins han sigut els llocs que t'han agradat Qui ha més? anat? Sí. Vale. Colòmbia em va flipar perquè vaig estar un mes amb el meu pare, tal, la meva germana, tal. Em va flipar Colòmbia. O sigui, jo crec que agafes un avió i de sobte estàs al Caribe. Agafes un altre avió o cotxe i de sobte estàs a la selva. És una locura. Per mi és una locura. El menjar, la gent, el paisatge, la música. Locura. Després, New York em va agradar molt i he de dir que abans d'anar no volia anar. Tipo, no em creava l'atenció New York, em feia coses als Estats Units i vaig anar i em vaig enamorar de New York. O sigui, a mi em flipa. Si tingués molts diners, aniria a viure allà. I després Grècia també. Està molt guai Grècia. El menjar està molt bo també. Sí, però és molt car, Les Grècia. platges. És car, és car. Grècia on vas estar? Jo vaig estar a una illa que no és molt coneguda. És que la sabré, digues. No, no vull dir-ho perquè no vull que es massifiqui. Que es massifiqui? Sí. Vaig Home, prometre sí. que no ho diria. En sèrio? Sí, perquè vaig anar amb uns amics del meu pare que van allà cada any des de fa molt de temps, des que les nenes són petites, crec. I... Que no es massifiqui, no? No. Que no es massifiqui, no? Bueno. Però vaig anar allà a Atenes. A Atenes jo no hi vaig anar. No, No, saps per què? Perquè el tema aquest cultural, com es diu, de les runes, sí. a mi m'avorreix molt, tio. No. T'ho juro. t'anava a dir que a mi em flipa. Et flipa el tema cultural? O sigui, ho sento, vale? Que la gent no s'enfadi. El de Catalunya, les Empúries, tal, a mi no m'agrada. Fora, No, però el tema de la Grècia antiga, Roma antiga, tots aquests temes Això sí. em flipa. Llavors anava a ser una locura. Vaig estar sol una nit de les 12 a les 3 de la matinada passejant per Atenes, visitant, i els dies següents també. Però quasi ploro de l'emoció. T'ho juro. Al veure el Pantenon allà, buah. En sèrio? Sí, a mi em va encantar.
I bueno, també vaig estar a Mykonos després. Mykonos és festa... Mykonos es podria resumir Postureo. amb una paraula que és festa, eh? Sí, i postureo. Prefereixo les illes gregues que estan menys massificades que Mykonos, Santorini. Una mica més tranquil·les, no? Sí. És molt postureo, molt artificial tot a mi. Però bueno, que les vistes de la platja tal... Ivet, per anar acabant el podcast, mar o muntanya? Mar, 100%. Per què? No sé, des de petita que m'han inculcat el mar, tot, la meva mare li encanta el mar i sempre he estat a prop del mar, a mi em flipa. M'agrada fer surf també, així que al mar. T'agrada el surf? Sí, No és molt difícil aprendre a fer surf? jo crec que és depèn de la persona. Si ets una persona àgil, tal, que tens equilibri, se t'és fàcil. Així que depèn de la persona, també. Ojo aquesta pregunta perquè és molt important i la faig últimament i funciona molt, que és la de bici o patinet elèctric? Bici, Per què? 100%. Patinet elèctric el veig molt perillós, no sé per què. No m'agrada gens. No el freqüentes, no? No, mai he pujat, crec. No, mai he pujat a un. Vale. Ivet, moltíssimes gràcies A tu. per aquesta entrevista. Has estat còmode, has estat bé? Sí? M'he rigut molt. Guai. Què anava a dir? Una cosa, a mi em passa molt a les entrevistes que em quedo en blanc. Ja ho he vist. Ah, sí, quan? Si no em quedo mai en blanc. Has dit una pregunta i t'has quedat... Ah, sí? Ah, no, jo Toni, acabo de parlar. no riguis que... Ves? Perquè no passa res. Vale, anava a dir una cosa, anava a dir... Que et quedes en blanc algun cop. Algun cop, però no passa res, ho dissimulo prou bé, no? Clar, sí, vale, sí. Vale. Ivet, quin consell donaries a una persona jove que es vulgui iniciar en aquest món dels creadors de contingut, en aquest món de les xarxes socials? Quin consell li donaries? Bueno, pues, miro allà a la càmera. O... Sí? Aquesta, És no? aquesta la teva. Vale, bueno, jo diria que us tireu a la piscina perquè, a veure, la típica frase de la vida és una, però de veritat que és una literalment, perquè hauríeu de començar a pensar més en vosaltres, amb el que us agrada, i si la gent pues, li agradeu tal, us seguirà, i si no, pues no, però no passa res, si no perds res intentant-ho i fent el que t'agrada. Així que feu-ho. Ivet, tu ets una persona amb un estil de vida, en aquest cas sa, no? He vist les xarxes socials, és a dir, música, gimnàs, no? Sí. T'agrada molt el gym. Sí, a veure, ara des que em vaig fer Clar. mal, em vaig fracturar el genoll, no puc anar, però sempre he tingut l'esport amb mi, sempre he estat fent esports. Tipo, no sé, és un estil de vida que a mi m'agrada, no sé. Un estil de vida sa que intentes implementar a través de les teves xarxes socials, no? Sí, també. Sí. Molt bé. Ivet Vila, influencer i artista, moltes gràcies per A tu. aquesta entrevista. Quin és el millor podcast de Catalunya? Guardiola TV. Mira, anava a dir Guillem TV. El Guardiola TV. Vale, feu cas a la Ivet Vila i nosaltres, com sempre, ens veiem al pròxim podcast. Que vagi molt bé. Ciao.